La caleta de la Lili. Coses que van amb vent. Per què se'n diu molinet de vent, d'això, pare? Bufa-hi una mica i aviat ho sabràs. Se'n diu molinet de vent perquè gira amb el vent. Exacte. I avui girarà molt de pressa aquest molinet de vent perquè fa un dia molt ventós. Què has vist, Gavi? Guaita! Un tresor marí! Vaig a fer-hi una ullada, pare. D'acord? Molt bé, Lili. Però vés amb compte amb el vent. Seré aquí si em necessites. Molt bé, pare! Corre! Què et sembla que deu ser, això, Gavi? Potser és una bufanda. O potser és un mitjó d'algú amb les cames molt llargues. O potser és una bandera molt llarga. De l'altra banda del món, a la caleta del tronc. Anem, Gavi! Tothom a bord, cap a la caleta del tronc. Permís per pujar a bord de la Dalila, capità Salat? Permís concedit, Lili. Vetu els gòbits podrits, Lili. Quina cinta més preciosa. Sí que és molt bonica, Salat. Sembla la cua d'un estel. A mi m'encanten els estels. Terra a la vista! Gràcies, Salat. Has de pensar, Lili, que el vent és més complicat del que sembla. El vent més habitual... Saps fer volar un estel, Salat? Oh, no. Els estels no fan per mi, que ja en tinc prou amb les meves barques i veles. Doncs jo t'ensenyaré a fer volar un estel, Salat. Així veuràs que divertit que és. Estic segur que és molt divertit, Lili. Però no crec que estigui fet per mi. T'encantarà! Oh! Hola, ratolinets. M'ajudaríeu a fer un estel que vagi bé amb aquesta cua? Anem, Salat! Oh, que bonic! Oh, quin estel més preciós! Gràcies, ratolinets. Tu què en penses, Salat? És un estel molt bonic, sí, però deixem que el facin volar els experts. Jo t'hi convertiré en un expert. Anem! Cap on bufa el vent? Molt bé, doncs. Salat, comptarem fins a 3 i llavors llançaré l'estel amunt en l'aire. Oh! Vetu a les garotes. D'on ha sortit aquest arbre? No t'amoïnis, Salat. Tornem a començar. Ai, està bé. Aquesta vegada vigila els arbres, Salat. Oh! Ai! Ostres, no! L'ha deixat anar. Anem! Ai. Has fet una bona feina amb el rètol, conilleta. M'encanten els teus naps. Fan cara de ser gairebé tan bons com els meus. El vostre estel ha fet molt bé els naps que ha pintat la conilleta. Vetu, els musclos de roca. Em sap molt de greu. Ha estat culpa meva. Salat, què hi fas tu perdent el temps fent volar un estel? Això ho voldria saber jo. Li ensenyo que és molt divertit fer volar un estel. Oh, ja hi tornem a ser. Jo que has pres mal. No he pres mal, Salat. El que em preocupa és la càrrega. Oh, em sap greu.
6 ous, una caixa de préssecs i un gerro antic d'allò més valuós. Sembla que tot està bé, però vés més en compte amb l'Estel una altra vegada. No hi haurà cap altra vegada. Em sap greu, Lili. No en sé de fer volar estels. Segur que en saps, Salat. Tu hi entens molt en coses que van amb vent, com les veles de la Dalila. Però les veles són coses de mar. I un estel és una cosa de terra ferma. Jo, en Salat, sóc un vell gos de mar. I no hi tinc gaire traça a terra. Ostres, Gavi, jo l'únic que volia era fer feliç en Salat. No t'hi amoïnis, Lili. Estic segura que, en el fons, a en Salat li encantaria fer volar un estel. El que passa és que... No té traça amb les coses de terra. Tant de bon Salat sabés fer volar un estel. Al mar... Un moment, que em pots deixar el teu rètol, conilleta? Sí. Diria que ja sé com ajudar un vell gos de mar a fer volar un estel. Batu a les escòrpores! Jo faig volar un estel al mar! Mireu què fa! Quines coses! Em sembla que has fet molt feliç un vell gos de mar. No sabia que tenia tanta traça. Ànim, Salat! Corre, corre! Lili! Oh, ja és hora de tornar a casa, ara. Ei, Lili! Mira el nostre molinet de vent. Gira d'allò més de pressa amb el vent. Va gairebé tan de pressa com en Salat.